Bon dia a totes i a tots. Així estem de nou en el programa número 49 de València Clara i Transparent. I això és un programa que fem entre Asicom i Ràdio Clara al servei de la ciutadania i especialment dels moviments socials i d'aquelles persones que es preocupen i ocupen en millorar la societat. Avui fem el programa Francesc Fenollosa i Ten, que fa la píndola pel valencià, d'Asicom i Tirant de Veu. En el estudi, a Manolo Tocha, al control. Manolo. Muy buenas. I també tenim a Juncal Concejo, que se reincorpora a la marxa, ha passat ja els exàmens. Bon dia. Bon dia. I, bueno, sabeu que de totes maneres se reincorpora, sí, però ja ha continuat editant els vídeos que vos animem a distribuir i conèixer el que fem del dret d'accés a la informació dels grups socials i, per tant, ja portem 75 entrevistes fetes i con vídeo per a l'associació o per a l'entitat o per a les persones. Bueno, i jo mateix, José Ignacio Pastor, així al peu del canó. Avui tenim un sumari. També, com sempre, estem intentant quadrar perquè a la gent li costa confirmar, i però tenim, dir-vos que tenim ja pues, març quasi completat d'entrevistes. I tenim ja en el programa, comencem a dir-vos el sumari, a Juli Peretó Magraner. Bon dia, Juli. Hola, bon dia. Què tal? Juli és coordinador de l'Espai Ciència i delegat de la presidenta de l'Institut d'Estudis Catalans en València, que ara parlarem què és això i el programa d'activitats tan potent que tenen. Tindrem després a Marc Ferra San Juan i Mònica Denche, que són de La Lligona, un nou espai agrocultural que s'obri en el camí de Vera, i que ens convidaran a una activitat el dissabte que ve, que és la presentació d'esta solució agrocultural, d'habitatge, etc. I finalment tindrem a Maria José López Ródenas i a Vicente Inglada, que venen de la Unió de Persones Consumidores de la Comunitat Valenciana i que ens contaran què fa l'associació i que, com podem treballar en ells. Finalment, a banda de l'agenda d'Asicom, que fem sempre dels moviments socials, que anirem introduint en el, mentre fem la, canviem de les persones entrevistades, la píndola pel valencià número 31. Una píndola que parla de moltes coses interessants i Francesc Fenollosa mos dirà. És una píndola que parla, per exemple, com utilitzar el tema de la xeminada, perquè avui és el dia que se dedica al punt, vull dir que dia del punt volat, que com es nomena el dia, el català a Europa, quina situació està, i també un recordatori de l'actor fonamental i animador cultural que ha sigut Juli Miramollà, que va morir fa poc en Alcoi. Res més i anem allà. Bueno, recordar-vos que estem en línia oberta, això és un programa també que volem tindre el feedback vostre. Recordar-vos el número de telèfon que podeu fer preguntes o discutir a través de WhatsApp o Telegram, 601-27-44-74. 601-27-44-74. I també podeu seguir-nos en streaming en el Facebook de Lliure Directe o després en canal d'Asicom de YouTube i en tots els productes i llistes de reproducció. Anem allà. Juli, bon dia. Bon dia. Bueno, Juli és coordinador de l'Espai Ciència, com vos hem dit, és delegat de la presidenta de l'Institut d'Estudis Catalans en València, és catedràtic de Bioquímica de la Universitat de València, investigador de l'Institut de Biologia de l'Institut de Biologia Integrativa i de Sistemes, centre de MIS de, de la Universitat de València i del CSIC, és interessat en l'origen i evolució de la vida, el que fan, història de la ciència, i bueno, és un autor prolífic de treballs d'investigació i de divulgació. El seu darrer llibre, Un planeta creatiu, com va començar la vida a la Terra i com la fabricarem en el laboratori de l'Institut Alfons el Magnànim. I bueno, pues ve a comentar-nos què és això de l'Espai Ciència i altres activitats que se desenvolupen com a delegat, però també és actiu d'Acció Cultural del País Valencià i a l'octubre ha aconseguit ser un centre de referència en aquestes coses. Bueno, Juli, conta'm això,
Com aplegues tu a embolicar-te, a fer això de l'espai ciència? Perquè, bueno, portes molts anys dedicant-te a la divulgació científica. Bueno, porto molts anys, no vaig a dir quants, perquè dona una mica de vertigen, ja estic pensant un poc en la jubilació, no? Però, bueno, el cas és que sí, porto molts anys preocupat per el tema de la comunicació de la ciència i de la promoció de la cultura científica de la ciutadania. Primer des de la meva posició de professor universitari, d'investigador, a través de moltes activitats que hem organitzat en la universitat, però després vaig ser cridat en aquell moment el president de l'Institut d'Estudis Catalans, que és com l'Acadèmia de Ciències i Humanitats i de la Llengua Catalana, del qual soc membre des de l'any 2000, doncs em van convidar a ser el delegat en València per a les activitats de l'Institut. L'Institut té distintes delegacions, més o menys, diguem-ne, físicament reconeixibles, per dir-ho, que tenen un espai físic en Castelló, en Alacant, en Palma, en Lleida, en Andorra, en Perpinyà. I València se va incorporar l'any 2004 o així, aquesta xarxa. I el que una cosa que vam pensar en aquest moment, i jo vaig ser molt favorable a aquesta idea, és que no calia un lloc físic que fos identificable com la delegació de l'Institut, no calia, sobretot perquè coincidia en el temps que, impulsat per Acció Cultural del País Valencià, al capdavant de tot això estava l'editor Eliseu Climent, s'estava generant la rehabilitació de l'edifici del Siglo, en el carrer Sant Ferran de València, que és el Centre de Cultura Contemporània Octubre, i vam pensar que era el lloc ideal per a implementar activitats. És a dir, no tindré una secretaria, un despatx, en fi, una cosa que queda molt bé, millor per a la presentació en públic, però no és eficaç. I ho vam convertir en realitat en un programa d'accions i d'activitats de divulgació de la ciència que se desplega al llarg de tot l'any. I ahir hem tingut la sort de tindre molts aliats, molta gent que ens ajuda. Sí, perquè el programa n'hi ha moltes coses. Quina gent s'implica i col·labora? S'implica, en primer lloc, el Centre de Cultura Contemporània, per descomptat l'Institut d'Estudis Catalans des del punt de vista del patrocini, Acció Cultural del País Valencià, tota la logística i l'administració de les activitats ho porta Acció Cultural. Després està la Unitat de Cultura Científica i Innovació de la Universitat de València, que també dona suport, sobretot des del punt de vista de la difusió, i la revista Mètode de la Universitat de València, la delegació del CSIC a València, la pròpia llibreria Fancet, perquè dins del nostre programa hi ha moltes presentacions de llibres. Per tant, tot el món aporta la seva xicoteta contribució, però bàsicament el que fem és aproximadament cada 15 dies o cada 3 setmanes sempre hi ha alguna activitat relacionada amb la ciència, més o menys directament, presentacions de llibres, converses. La majoria de les converses les conduïs la nostra amiga, la periodista Reis Joan, que té gran experiència també en el món de la cultura, el periodisme cultural i científic, i ella fa de conductora d'aquestes converses. L'any el comencem sempre amb el cicle dedicat als Premis Nobel, incloent també el de literatura. N'hi ha un cicle que organitzem en col·laboració amb l'Escola d'Enginyeria de la Universitat que se diu els Data Beers, que són... Com se diu, com? Data Beers. Data Beers, de cervesa. Molt bé, ja hem anunciat alguna vegada i és una passada la gent jove que acudís. Hi ha una quantitat de gent impressionant, un públic seguidor d'això, i bàsicament són activitats que són micro xerrades, molt curtetes, sobre ciència de dades i ciències de la computació, més o menys temàtiques, no? Van triant temes relacionats pues, amb la ciutat o amb les dones o amb... se reuneixen al voltant de fer una cervesa, és a dir, que té una component lúdica però al mateix temps científica, no? Hem fet esmorzars, tant els datavies com nosaltres hem fet esmorzars també. L'any passat vam fer un esmorzar climàtic amb l'Andreu Escrivà, que és un ambientòleg ben reconegut i autor de diversos llibres,
I amb ell hem col·laborat també en diverses activitats relacionades amb l'emergència climàtica. És a dir, busquem sempre temes d'interès social en el que hi ha un component científic. De fet, enguany, 2024, serà un any una mica especial perquè hem fet una col·laboració amb aquesta unitat de cultura científica que deia de la Universitat de València per a celebrar el 30 aniversari dels Premis de Divulgació Científica que la universitat convoca cada any en col·laboració amb l'Ajuntament d'Alzira i Edicions Bromera. Molt bé. Dins del que són els Premis Literaris Ciutat d'Alzira hi ha una modalitat que se va crear en l'any 94 i, per tant, en això foren pioners de llibres de ciència, no? I hem convidat a una sèrie de gent que han anat guanyant al llarg d'aquests 30 anys o han quedat finalistes o han publicat en les col·leccions de la universitat per a fer tota una sèrie de diàlegs relacionats amb el futur, com vegem des de la ciència el futur en distints anys, el futur de l'alimentació, el futur del propi planeta, el futur del cervell humà i de l'envelliment. A més, n'hi ha una característica també, que és que ho feu també utilitzant el català com a llengua vehicular. Majoritàriament sí, és a dir, la gent s'expressa en la llengua que considera més, diguem-ne, més, que se considera que està més còmode, no? Hem tingut alguna xerrada en castellà, alguna xerrada en anglès, fins i tot, si hem convidat alguna persona de fora. Majoritàriament sí, en català són les activitats, per descomptar tota la publicitat i tota la, diguem-ne, estructura del propi de centre ho fem tot la qual cosa és una normalització per una banda, de que no sé, el valencià o el català no se parla sols per a temes quotidians, sinó que... És una cosa que sembla mentida que en l'època que estem ja ben entrats en el segle XXI calga insistir, però sembla que encara fa falta recordar a alguna gent i desgraciadament en el nostre cas fins i tot a gent que ocupa responsabilitats molt elevats en l'administració pública, lamentablement cal recordar que la llengua catalana i el valencià són vehicles d'expressió autènticament vàlids com a llengües de cultura a totes les escales. Vull dir que podem parlar de literatura, podem parlar d'agricultura, podem parlar de química, podem parlar d'astrofísica o de mecànica quàntica. És a dir, que hi ha plena competència lingüística en català per a poder expressar-se amb tota propietat. I, de fet, també és bo recordar que en català hi ha una tradició molt important i l'actual presidenta de l'Institut a la que represente en aquestes activitats, la Maria Teresa Cabré, és un gran exponent internacional en aquest sentit de treballar per la terminologia científica. Hi ha una terminologia científica en català extraordinàriament rica i sòlida, fruit de molta gent treballant durant molts anys en diverses disciplines, no? de la ciència. Home, realment el que es diu generalment és que sense coneixement científic i la divulgació científica que feu és un paper, però el que has comentat són moltes línies. Per una banda, aquestes col·laboracions amb la pròpia unitat de divulgació científica de la universitat, la revista Mètode com un element també de deixar constància, però vosaltres no pareu, dir que cada 15 dies teniu això, més algunes qüestions com els premis i a més esteu trobant modalitats innovadores d'acostar. Per exemple, com funcionen les converses aquestes que dius? Bé, les converses que poden ser el que anomenem bar de ciències. Bar de ciències és un invent francès, realment. Jo vaig estar un any sabàtic en França i vaig assistir a diverses activitats d'aquest tipus i les vam portar cap aquí en l'any 2005. Per tant, ja fa una pila d'anys que fem bars de ciències, que és fer una tertúlia en la cafeteria de l'octubre. Al voltant d'un tema científic. Sempre convidem algú que introduís la temàtica i sobretot se sotmet a les preguntes del públic. Bàsicament, alguns científics se sorprenen quan els cridem a aquest tipus d'activitats perquè li els diguem no t'has de preparar ninguna xerrada, el PowerPoint està prohibit i clar, se queden molt descol·locats. Diu, no? M'estàs llevant les eines de tots els dies. I diu, i aleshores què farem? Diu, xerrar amb la gent i contestar preguntes. I la veritat és una fórmula que funciona molt bé. Com dic, l'origen de tot això van ser els cafès filosòfics que començaren en París. Després els científics, sobretot els físics, ho copiaren, no? Feren els cafès científics i nosaltres li hem anomenat bar de ciències a una activitat
que fem regularment i que consisteix bàsicament en això, en fer un cafè, una cervesa, cada un que prenga el que vulgui, i parlar de temes que puguen ser d'interès. Jo recordo, hem tractat moltíssims temes, però jo recordo un dia que vam batre el rècord, per a mi va ser sorprenent. Sempre busquem posar un títol provocador. Entonces, aquell va ser l'any Darwin, l'any 2009, que vam celebrar per moltíssimes activitats, i vam posar a un bar de ciències el títol de O Déu o Darwin. Bueno, jo no m'esperava que hi hagueren allí, no sé, 200 o 300 persones. Jolín. O sea, en la, tu coneixes la cafeteria de l'octubre. I com s'aclariu, això? No, allà tot se plantó i tal. I, a més, enfadats un poc alguns perquè els ponents no se sentia bé. No se pegaven entre ells. Ah. És a dir, teníem un científic creient i un científic ateu, per dir-ho d'alguna manera, com a convidats, no? Però eren tan respectuosos i tan educats que la gent volia gresca, no? Volia, bueno, aquí s'haurien d'estar pegant. No, vull dir, és anecdòtic, però sí. En general estem contents en l'acollida que després de tants anys seguim tenint, no? L'altre dia vam vindre a la conferència sobre el Premi Nobel de Química, doncs una colla d'estudiants d'un institut que les seues professores els convoyen i els porten i ens omplin l'aula, i això fa molt de goig, no? Perquè veus, en fi, que hi ha un interès pels temes científics de frontera, no? Perquè els Premis Nobel sempre són temes que a vegades costa una mica, però els demanem als científics una cosa que jo crec que cada vegada cal explicar menys, però que fa, quan començàrem fa 15 anys encara calia explicar-ho, i és fer un esforç, que no és trivial, d'acostar-se al públic en general. Clar. Jo crec que això és molt important. Els científics, quan parlem amb els nostres col·legues, ho tenim fàcil, perquè parlem el mateix llenguatge a un nivell que després una tercera persona no s'entendrà. Però fer un bar de ciències o fer una xerrada sobre el Nobel que siga més enllà de la física o de la química o de la medicina, que sigui comprensible per al públic en general, requereix un esforç. Clar. Que ara, com dic, molts científics ja no fan cares rares quan ho demanes, però així tot encara n'hi ha gent que diu, ostres, és molt de treball això, eh? Clar, vull dir, clar, que no puc presentar aquí les diapositives de sempre. Efectivament. He de fer una preparació especial per acostar-me al públic general. I una qüestió, sí. Hi ha activitats destinades solament a instituts, a col·legis, sí. O com estan, hi ha diverses segons l'edat? O no necessàriament, alguna vegada ho hem fet, alguna vegada vam fer una matinal, un dissabte de matí, una matinal destinada sobretot a gent jove, a xiquets, en col·laboració amb una persona que col·laborava molt amb nosaltres, desgraciadament desapareguda, que és Fernando Sapiña, un químic de la universitat que feia divulgació de gastronomia, també, i vam fer com una vam fer tallers relacionats amb el menjar. Després vam vindre uns col·legues de Girona que tenien unes activitats de química, també, de fer experiments pensant en els xiquets. És a dir, sí que hem fet en alguna ocasió activitats específiques, com també fem activitats específiques per a professors o mestres d'actualització científica, no? Per exemple, el matinal de l'evolució que fem en el Jardí Botànic tot el mes de maig, fem un dia, té molt d'èxit també, perquè ja és quasi una tradició, perquè els mestres, els professors se troben allà, gent que se coneix, i al voltant d'una sèrie de temes de l'evolució que ells poden després utilitzar com a materials en la seva, tasca docent. I algun mitjà de comunicació, Apunt o alguns altres, s'han interessat per el tema? Francament, molt poc. És a dir, és que, clar, això és una llàstia, perquè el que feu és un esforç bestial i, a més, en un format didàctic i de més, que la qual cosa podria ser molt interessant. Sí que hem intentat alguna vegada fer alguna cosa en col·laboració amb Reis, per exemple, de fer alguna proposta de fer alguna cosa, però no ha arribat mai a fructificar. Ja són coses molt complicades, a vegades depèn de les circumstàncies. Sí. Però tampoc cregues que hem tingut molt de ressò en els mitjans, per dir-ho d'alguna manera, no? És a dir, igual és la primera volta que algú me crida per a parlar davant d'un micròfon o d'una càmera de l'Espai Ciència, i portem
pues això, des de l'any 2005, vale, una vale. pila d'anys. Vale, és a dir, vale. que... Però no, no ens preocupa tampoc això, perquè no, feu tenim la faena. Un públic, cada vegada que veiem cares noves se'ns alegra, perquè això vol dir que hem arribat a algun sector que encara no ens coneixia. Intentem que la diversitat de temes siga el més àmplia possible per a que la gent se senta atreta per el que fem. Com dic, moltes vegades ens deixem portar per les novetats. Ara, per exemple, puc dir que per al Dia de Darwin, enguany, que serà en febrer, a principis de febrer, doncs sempre fem una conferència en el campus de Burjassot per a, adreçada més als estudiants de la universitat, però després un bar de ciències i enguany volem aprofitar el bar de ciències per a fer una presentació d'una novetat editorial que jo crec que és històrica, perquè s'ha traduït el català completa, de manera completa i actual, el gran llibre del viatge del Beagle de Darwin. És a dir, que no existia la possibilitat de llegir en català aquesta obra magnífica, que és realment una obra molt recomanable, perquè se llegeix com un llibre d'aventures de l'època, no? De les grans navegacions del segle XIX, i Darwin expressa tot el seu sentit de la visió de la natura, no? que ell té durant el viatge. És un llibre fantàstic. Superinteressant, Juli. Ens quedem sense temps, però conta-nos les properes activitats i com la gent pot fer un seguiment. Com se pot apuntar o on està en la fàcil, web? O algo? És molt fàcil. En la web de l'Octubre, Centre de Cultura Contemporània, que si poses en el buscador eixes paraules clau t'eixirà la primera opció, hi ha una part específica de les nostres activitats, l'Espai Ciència. Després, per descomptat, si un és soci d'Acció Cultural del País Valencià, va rebre la informació en el butlletí periòdic, no? perquè ahí s'anuncien les nostres activitats. També te pots subscriure a les novetats del propi Centre de Cultura Contemporània, o la gent que s'ha subscrit a les novetats de la llibreria Fanset, que també envia un butlletí. Tot el que són presentacions de llibres també apareix allí anunciat. O també la Unitat de Cultura Científica de la Universitat. Entres, deixes una adreça electrònica amb totes les garanties de protecció de dades, etc. I vas a rebre en la teva bústia de correu electrònic puntualment tots els anuncis de les activitats que fem. És a dir, fins i tot també el butlletí del CSIC també informa regularment de les nostres activitats. Per tant, hi ha múltiples maneres de poder arribar al nostre programa i de manera molt simple a través del correu electrònic. Bueno, avui mateix teniu esta esprà, una activitat de con Joan Fosse, no? D'alguna forma Joan Fosse del Premi Nobel de Literatura, no? Així és, correcte. I el 29 teniu també pues, el Premi Nobel de Medicina o Fisiologia, de tornat a... Bueno, pues molt apretat, una agenda molt apretada. I entremig està el divendres 26, tenim l'inici del cicle dels 30 anys del Premi, que farem un diàleg entre Jaume Bertran Petit i Cristina Junyent, que van guanyar el Premi en l'any 96, dels primers, sobre la relació entre ciència i art. Molt un diàleg a les 7 de la vesprada, conduït per Reis Joan, també. Molt interessant. Pues moltes gràcies, Juli, per vindre i sobretot per la feina que feu dia a dia en la divulgació científica. Gràcies a vosaltres. Molt bé. Bé, comencem ara amb l'agenda SICOM. El 24 de gener a les 6 i mitja, Argentina no se vende, concentració en defensa de la democràcia argentina. Lloc, la plaça de l'Ajuntament de València. El 25 de gener a les 12, convocatòria mitjans, presentació de NOS, agrupació d'entitats per la defensa i la promoció de València. Lloc, sala Altamira de la Universitat d'Alacant. El 25 de gener a les 7 de la vesprada, el col·loqui amb motiu de la publicació del llibre Seixantisme, l'esclat cultural català del 60, per Mata Vallverdú. L'entrada és lliure i el lloc serà la Sala Matilde Salvador, a la Universitat de València. I el 25 de gener, a les 7 de la vesprada, la conferència Col·loqui Palestina, una realitat sangrante, solidària i justícia frente al genocidio. Lloc, la sede intersindical valenciana, al carrer Juan de Mena 18. Fins així l'agenda. Reprenem així les converses i el xerrem
I avui tenim a uns convidats que vos van a sorprendre perquè no són coneguts i ells mateixos se sorprenien també quan les cridàvem des d'un mitjà de comunicació. Tenim a Marc Ferrà San Juan, bon dia. Què tal, bon dia. I també a Mònica Denche, bon dia. Hola, bon dia. Bé, ells venen de la Lligona, espai agrocultural, un espai que ha portat un treball previ, però que en aquests moments bueno, van a presentar al públic i a la societat valenciana. Marc és educador social, és soci fundador de la Lligona de Vera, nascut a València i criat a l'underground, amant de la muntanya i aficionat a l'horta, col·lectivista per convicció i per necessitat, tot junt, no? Això és així. I Mònica Denche és nascuda a Vallecas, titulada en agroecologia, viatgera i apassionada de la vida en comunitat. Ells dos venen a parlar-nos d'un projecte que se diu Espai Col·lectiu d'Autocultiu, se treballa per la sobirania alimentària i una de les vies és l'agricultura i l'alimentació i també el propi habitatge que vosaltres ocupeu un espai de vida. I, bueno, pues n'hi ha una festa d'inauguració el proper dissabte, que tenim un dissabte ple d'activitats, com ara veurem en l'agenda. Conteu-nos com evolucioneu i com vos impliqueu en este projecte. Per lo que hem parlat abans, sou ara 5 persones visquent allí. Sí, sí, és el que te comentava. Sí, és una qüestió circumstancial. Bàsicament, nosaltres també som fruit d'una situació social, que és que la gent jove i no tan jove ha de buscar vivenda compartida, i en esta circumstància pues, van tindre la sort d'arribar tots a conviure en una alqueria així de l'Horta de València, vull dir, de l'Horta d'Alboraia. No ens coneixíem ningú, vull dir, és gent que han anat coneguent-se, però tots teníem un poc la mateixa visió de vida, no? de compartir, de dir, hòstia, quin espai tan guapo vivim i compartim i habitem. I clar, tenint espai d'horta, tenint espai per a fer activitats, pràcticament és una qüestió que és de forma natural, és anem a compartir això, no? Perquè hi ha moltes altres alqueries o gent en propietat d'una casa amb molt d'espai que pues, ho guarden per si mateix, no? I diem, ostres, és que això és compartible. Per tant, si estem, a més, fent el nostre propi hort, que des de que vingué Mònica a la casa, que és una de les últimes persones que s'ha afegit a la casa, tenim un hort més competitiu. Tenim un hort ja no se mor, ni ataquen les plagues. No, ataquen les plagues, però ja sabem com combatir-les, perquè tenim una professional de l'agroecologia. Bueno, pues a veure, Mònica, contamos. Això d'una persona nascuda en Vallecas, què t'ha portat així? T'ha portat els estudis, l'amor, la militància? Què fa una xica de Vallecas en València i en un espai agrocultural? Sí, bueno, jo caí en València, mi madre és valenciana. Ah, molt bé. I bueno, de estar visitando la terreta, caí en la huerta. Me puse a estudiar agricultura ecológica aquí en Valencia y claro, pero estaba en un piso. Ahí estudiaba, pero no podía practicarlo. Y bueno, salió la oportunidad de vivir ahí en la huerta y dije, esta es la mía. ya puedo practicar aquí todo. También la vida en comunidad quería vivir así. Había vivido antes en otras comunidades y era como, aquí lo tengo todo. La huerta, la vida en comunidad. Y encima ahora que empezamos a hacer eventos, vamos. ¿Y heu constituït una associació? Conteu-nos ese procés. Que sou una associació que formeu part, m'imagine, els habitants de la... Sí, a veure, estem a la mateixa reconstituint l'associació, perquè sí que és veritat que farà com any i mig vàrem constituir associació. En aquell moment ens diem Cavera, tot jugant amb el nom de Vera, perquè a més estem molt prop de la partida de Vera i la nostra carrera se diu Partida de Vera. I l'associació se va constituir en principi en la mateixa projecció que ara, que era la de fer events i tal, però en aquell moment també ho vam utilitzar per a participar en el banc de llavors, per exemple, i de recuperar un poc
productes de l'agricultura valenciana tradicionals, no? Garrofons, ara mateix m'ha quedat un poc bloquejat, però sí, hi ha molt, sí, però vamos, molt que... de producte valencià que amb el banc de llavors pots accedir a això de forma gratuïta. Després pues, tu tens un xicotet, com dir-ho, un compromís de recuperar llavors, de compartir-les, intercanviar. I pues, aquesta idea també d'intercanviar llavors, d'intercanviar experiències dintre de la pròpia agricultura, que jo, per exemple, jo soc un aficionat, vull dir, jo, a mi se me moren els cactus, jo no. Aleshores, jo, menys mal que compte amb gent que sí que sap. I per ahí diu, Mònica, tirem una maneta. Clar, clar. Pues un poc per ahí, en aquell moment, vam començar a constituir l'associació. El que passa és que les energies, la gent, els treballs de cadascú, pues, no va donar per a que anara molt més enllà d'alguna festa que vam fer, sempre amb aquesta idea lúdica, no? I aquesta idea de el camp no tot és faena, no? També, i la vida no tot és faena. Pues sí, varem, perquè també ens agrada molt el expandir xarxes, el conèixer gent i el compartir experiències. I clar, pues ara pues hem agarrat forces altra vegada i hem dit, palante, som gent nova, som, comptem sempre amb el recolzament del veïnat, perquè a fi de comptes hem fet una espècie de comunitat molt bonica en el veïnat, no és la nostra casa l'única que està ahí. On esteu situats? Nosaltres estem situats molt prop de la Patacona. Molt bé. Val? Diguem que és camí de Vera. Camí de Vera, partida de Vera. Passant del famós. Passant del famós, molt bé, per aquesta zona. Molt bé. I és un, pues, un nucli de 3-4 cases en el que en dos d'elles som gent jove i no tan jove. Sí, perquè tots rondem entre els 30 i els 40 i tants. Molt però bé. És gent que hem escollit un estil de vida comunitari. I, a més, també compartim espai pues, en gent també pues, més major o gent de camp o gent, diguem, que ha nascut i que la seva família ha passat per allí. I... pues entre tots fem un poc de relació i de comunitat, no? I recuperes un poc les arrels del veïnat i de la comunitat en l'horta, perquè a la ciutat el teu veí està porta en porta i igual no el coneixes, i així per anar a veure el teu veí tens que pegar-te un passeig per l'horta, un passeig preciós a més, i fas veïnat amb algú d'ahir, i precisament estant més lluny t'apropes més encara que... Sí, a més sempre n'hi ha inclús un suport mutu, no? Sí, sí, sempre hi ha un suport mutu. Jo, per exemple, quan estem fent, hem fet llavors, moltes vegades hem fet plantels i ens han sobrat perquè se'ns ha anat de les mans i hem fet 24 milions de lletugues que no podem plantar i que no podem consumir i fem un reparto comunitari un poc. ¿Qué teniu ara plantat, Mònica? ¿Qué esteu conreant ara? Ahora mismo... tenemos un montón de... Me pregunta qué tengo plantado, ¿no? Sí, qué tengo plantado. Tenemos plantado de todo. Ahora lo que están saliendo ahora es las habas. Sí. Todavía salen las berenjenas. El tiempo está loco. Lo del verano sigue saliendo. Un montón de lechugas, todo tipo de coles, espinacas, tirabeques... Ah, molt bé. Guisantes... ¿Y quin terreny teniu per a plantat? Que teniu ara treballant. Quin espai? Quan la superfície? Las anegadas. Sí, tampoco tanto. ¿Cuántas? No, en realidad nosotros... Pero en total, lo de la huerta, ¿cuánto podría ser? Ah, en total... Buah, no te sé decir. No son tantas, tantísimas. Sí, perquè a més, regueu en aigua de la sèquia de Vera o com regueu? Nosaltres perquè això tenim, és un problema. Nosaltres tenim, entre cometes, una sort i també pues, un poquet una loteria. No sabem quan s'acabarà. Tenim la sort de tirar de l'aqüífer, d'aigua de pou. Aleshores, no formem part d'aquest sistema de obrir i tancar la sèquia. No necessitem de la sèquia per a regar. No fem rego a manta, fem un rego per goteo, molt controlat, molt medit, molt perquè fem un ús de l'aigua responsable, perquè creiem que ha de ser així. Molt bé. I bo, de moment, fins a que tira l'aqüífer. Perquè tampoc sabem... Sí, quan si hi haurà una obra que el tallarà o clar. Si l'explotaran o sobreexplotaran sí. O... Clar, ara ja no sabem ni quantes sèquies arriben fins a la mar, de les 30 i tantes que hi havia fa 40 anys, a les 4 que queden avui, pues no sabem... Ahir mateix me van ensenyar un mapa preciós, com si fos el mapa del metro, de totes les sèquies de l'Horta. Ara sí. Després vos el passe, una molt preciositat. Bé. Bueno, i conteu-nos, aquest muntatge que heu fet per el dissabte, conteu-nos en què consistís, com se pot apuntar la gent, en fi.
Sí, cuento yo. Sí. Claro. Bueno, pues és una jornada que comença al matinet, a les 11 i mitja, obrim portes este dissabte, i bo, és un poc una estructura que crec que anem a mantindre més enllà, i que, o sigui, per altres events, i que bàsicament serà taller o xerrada, en este cas un taller d'educació menstrual que imparteix la nostra companya Evelyn Cano, que és psicòloga i especialitzada en este, bueno, sobretot en temes de la dona. I bo, és un taller per a totes les persones menstruants i acompanyants. Vull dir, és molt important el tema dels cicles i de com fer front a ells i com viure-los, no? Com transitar-los. I després pues, tenim Jerzy Pérez, que és un músic extraordinari, que a més tenim la sort de que siga un altre dels nostres veïns i membres de l'associació. És un concert en acústic, molt tranquil·let, que és un poc la idea que anem a fer sempre. Després Anna Díaz, Anna Peligro. Jerzy estarà tot el dia... Jerzy estarà tocant a partir de les 4 i mitja. Val, abans tindrem una sessió de música d'Anna Peligro, d'Electro-Tropical. Anna Peligro és una todoterreno. Una DJ. Una todoterreno. I en aquest interval pues, fem una paella que servirem a les dos i que amb l'entrada pues, tot el món ja té dret a un plat de paella i a una consumició. Vull dir, he de dir que som associació, per tant, totes les persones que venen, que participen i que compren esta entrada, que diguem que és una aportació, ja són socis de la, molt bé. De l'associació. És una forma de captació de socis i implicació també en el projecte. Sí, fer-se soci bàsicament és una volta dones les dades i fas una eixa aportació econòmica i ja eres soci, ja pots estar en l'espai i pots... En el cartell que teniu algo de artesania de dones palestines, sí, que és molt important anant. Perquè, clar, en aquests moments és una forma també de solidaritat, no? Exacte, això també pues, va ser un poc de retruc, perquè l'altre dels components de l'associació, i molt important, Noelia, que no ha pogut vindre, pues coneix de primera mà a les persones que formen part d'aquesta associació, que més que una associació és una cooperativa, és un projecte que naix de la cooperació internacional amb Palestina, donant suport a un grup de dones que teixen a mà un tipus de bordat tradicional palestí, que és el tatriz, i que pues, amb aquesta, pues, no, van aconseguir portar endavant aquest projecte i ara pues, el presentem així a València. Molt bé. I bueno, bàsicament és artesania feta a mà, tèxtil, molt bé. Per dones palestines, i tot el que se recull va íntegrament per a elles, que estan en una situació realment fotuda a dia d'avui. Pues veig molt un programa molt interessant, molt divers. No sé, tira de més que Mònica no dones ninguna mini classe de com cultivar les faves o... Aquí no d'aparèixer, jo necessito la tierra per explicar-me. No aquí, dic que el dissabte allí, m'imagino que un recorregut per la plantació, per la idea n'hi fareu, no? Perquè també és molta curiositat, encara que algú diga, i en el balcó de ma casa tinc un cosiol que vull plantar alguna coseta, no? Molt bé. Sí, no, de fet sí que per a més endavant sí que projectem este tipus de tallers i d'encontres, perquè sí que li hem donat este caràcter lúdic festiu ara, però també volem que siga un espai de compartir coneixements, sobretot en agroecologia, i Mònica ja ha fet de forma eventual allí, bueno, alguna exposició, no, que hiciste sobre la composición de la tierra. Sí, bueno, claro. Para Valencia Coges hizo un crowdfunding y hicimos una paella, hice un curso de agricultura ecológica y estuvo muy bien. Y estamos preparando uno para abril o mayo para la Asociación de la Horta, para colaborar con ellos. Va a ser un curso parecido al que se dio el año pasado. Pues ja sabeu que mos esteu escoltant, el posarem també en el vídeo que farem de difusió, per 15 eurets, que és una contribució minsa, tindreu paella, una consumició i ser membres d'una associació recolzant a un col·lectiu que esteu obrint camí. Com podem veure més coses? En el Facebook, he vist, el Facebook encara és el d'Amibera, sí, però utilitzeu això mateix perquè n'hi ha informació, no? Diguem que les xarxes socials és algo que estem ara mateix treballant. Jo soc
completament nul amb aquests aspectes i sóc jo qui m'ha tocat tirar endavant les xarxes socials. Però sí, hem recuperat el Facebook que teníem de Cabera, que al mateix temps era un Facebook recuperat de Los Huertos a mi Vera, que era un altre projecte que hi havia en este mateix espai fa uns anys enrere. Molt bé. I com són les mateixes persones, o algunes de les mateixes persones, doncs ens l'han cedit per un tema més pràctic. I ara pues, estem en l'Instagram, intentant tirar a tope en l'Instagram, encara que sí que és veritat que les fórmules convencionals de xarxes socials ens tenen un poquet dubtoses a totes, però bueno, buscarem altres formes, altres agendes. Per buscar ara, si de moment, en l'associació agrocultural Cabera, posant-lo en Facebook, apareix, i el d'Instagram, Instagram és la Lligona de Vera. La Lligona arroba de Vera. Arroba la Lligona de Vera. És a dir, el nom ara oficial de l'associació és la Lligona de Vera. Bàsicament hem canviat de nom, s'hem llevat la cara, s'hem expulsat les teranyines, molt bé, i hem tirat endavant. I a més, una Lligona per a realment, per currar, no? I per llevar la mala herba. Sí. Molt bé, per llevar la mala herba està molt bé. Així és. Molt bé. Bueno, pues, Mònica, Marc, encantats de rebre-vos, de donar difusió. El dissabte n'hi ha moltes activitats, però la gent del Clot fa una cosa semblant, no? Vull dir que també m'imagine, i parlàvem la necessitat, potser, de coordinar moltes activitats d'aquest tipus que estan sorgint en distintes modalitats, no? En la qual cosa, pues, bueno, és molt d'agrair el treball que feu i, a més, la demostració de que se pot viure, conviure i, a més, participar i compartir, no? Eso es. Molt bé. Bueno, pues gràcies, i si mos acaba el temps, pues, farem aplegar el vídeo i bueno, pues a difondre, i que siga tot un èxit l'activitat del dissabte. Jo no puc anar perquè estem així també amb el motí de Belluters, que també és tot el dia a la plaça del Pilar i en Miquelet. Moltes gràcies. Bueno, pues moltes gràcies a tu. Vinga. Salut. Adéu. Bé, continuem amb l'agenda SICOM. El 25 de gener a les 8 de la vesprada, la inauguració exposició sobre l'obra de Vicent Gómez García, Joc Movim. Després, el dissabte 27 de gener, tenim el motí de Belluters. Tenim a les 10, comença a les 10 amb una ruta històrica per Belluters, després a les 12 la butacada amb els cucs de Belluters, 12 i mitja el taller de Mutxaranga amb la jove Mutxaranga, que tindrà lloc a la plaça del Pilar. Després, a les 2, un dinar, i a les 3 i mitja, un cant improvisat. I acabarem a les 9 de la nit amb una torrada lliure, sopar de pa i porta, i després foc, ball i rifa. Tot tindrà lloc a la plaça del Pilar, excepte el dinar, que tindrà lloc a la Societat Coral del Micalet. També el dissabte 26 de gener, el dia de l'arbre, la plantació activitat col·lectiva al carrer de Granero. Comença a les 11 amb un restart party, porta els teus electrodomèstics i arregla-los. A les 12 una xerrada sobre Petra, maternitats, feminisme, comissió, etc. I de 12 a 2 la conciliació, tallers per a xiquets, pensament crític, tallers d'abelles, etc. Els organitzen el Clot, la comissió Ciutat Port, Petra i Api Urbana. També el 27 de gener, la festa d'inauguració de la Lligona de Vera, de l'espai agrocultural, que comença a les 12 amb un taller d'educació menstrual per a totes i a tots. A les 2 el plat de paella, més una consumició per 15 euros. A les 3 la sessió musical electrotropical, i per últim a les 4 i mitja el concert acústic de Jerzy Pérez. Tot això tindrà lloc al carrer Partida de Vera 29 en Alboraia. I fins així l'agenda SICOM. Continuem així amb el xerrem, i avui tenim a dos persones que se dediquen, i les característiques del programa, se preocupen i ocupen per millorar la societat. Tenim per una banda a María José López Ródenas, presidenta de l'Associació Unió de Persones Consumidores de la Comunitat Valenciana. Bon dia. Bon dia. I a Vicente Inglada, que és el seu secretari general. Bon dia. Hola, bon dia, què tal? Bé, presentar-vos primer, perquè María José és llicenciada en pedagogia, ha sigut docent des del 76 al 89 i va començar a treballar aleshores de la Direcció General de Consum de la Generalitat Valenciana, i era la responsable de programes d'educació de les persones consumidores. I, bueno, ha estat ahí dedicant a aquesta formació fins a la seva jubilació del 2018. I durant aquest temps també va estar ocupant la responsabilitat de directora general de consum, del 91 al 95.
I Vicente Inglada és secretari, com vos hem dit, de la Unió de Consumidors de la Comunitat Valenciana, llicenciat en Filologia Espanyola, especialitzat en comunicació, té una àmplia experiència en temes de participació i associacionisme des de quan era jove i moviments ciutadans, i pertany a diferents organismes de participació en representació de persones consumidores. Cal destacar el Consell de Consumidors i Usuaris de la Comunitat Valenciana, és membre de l'Observatori de Comerç i vocal del Consell Valencià de Turisme. També forma part del Consell de la Ciutadania de la Corporació Valenciana de Mitjans de Comunicació des de fa mig any. I és president de la Confederació de Consumidors Consumixes. Què vos porta María José i Vicente després d'una àmplia trajectòria en distints moviments socials, participació, formació, a embolicar-vos en la UCE? Bueno, en el meu cas sempre he estat treballant en l'àmbit de lo que és construir un consum més just, perquè ha sigut el meu treball professional, com bé has dit, i lògicament jo la UCE la conec des de pràcticament la seva fundació, ja té quasi 40 anys farà que la Unió de Consumidors va créixer. Sí, però dones un pas, te jubiles i va i assumeixes la presidència, quasi res. Bueno, és que algú hi ha que fer, no? Sempre hi ha que estar compromesos en les coses. I jo he estat sempre, clar, lògicament, molt a prop de la Unió de Consumidors. Fins que vaig estar treballant, no formava part de era sòcia de la UCE, sempre ho he sigut, però no volia assumir cap responsabilitat per allò, malgrat que els meus temes eren de formació, però després m'ho van oferir i vaig pensar que també calia ajudar i calia fer amb el clar que te jubiles del treball remunerat, però no te jubiles ni de la vida ni de la societat en la que n'hi ha que estar compromès. I a més, cada vegada més estem veient com alguns que som jubilats molts són molt actius i actives. Sí, efectivament, ocupem molt d'espai. Però això és necessari. Jo crec que l'experiència, sobretot de Maria José, és molt necessària per a la ciutadania en general, no? I perquè és una persona molt coneguda i és molt activa, no? Perquè ella a voltes diu, no, això el fas tu directament, però ella està darrere sempre i sempre li agrada opinar. I jo crec que a voltes és necessari i se treball, no? De la gent que durant molt de temps ha estat ahí en les institucions treballant i sobretot per ajudar a la ciutadania en general i més en una qüestió tan important com és el tema dels drets de les persones consumidores. I Vicente, tu com dones el pas d'embolicar-te, perquè has fet moltes coses en la teua trajectòria. Moltíssimes i mos coneguem de quan eres molt jovenet, sí. I mos va passant el temps, però com per a tu l'experiència de ser secretari general de... Perquè a més te multipliques, te veiem en molts llocs. Sí. La veritat és que sí. Això sempre comenta Maria José, no? Que no pare. Jo vaig estar treballant moltíssim en l'Ajuntament de València més de 20 anys i ja després directament me van proposar d'anar a treballar i ajudar a la Unió de Consumidors. Jo era soci de la UCE, de la Unió de Consumidors, i me van proposar si volia ser secretari general perquè volien donar sobretot una espenta nova a la organització. Calia fer sobretot els procediments administratius de les persones consumidores, les reclamacions, però sobretot també, i jo crec que és el que hem fet en aquesta etapa, és donar un impuls des del punt de vista de la reivindicació i de l'associacionisme i fer de la nostra entitat una entitat social que treballe sobretot per la transformació social de la ciutadania i millorar la qualitat de vida. I precisament això és el que fem. Per això normalment fem una tasca molt institucional, no? Nosaltres estem en representació de les persones consumidores en un munt d'organismes, però també aprofitem, no? El que comentaves, no? En qualsevol diari, en qualsevol mitjà de comunicació, llancem les nostres opinions, però sempre amb la intenció d'aquesta transformació i de millorar la qualitat de vida de les persones. Jo crec que és una tasca que han de tindre també les organitzacions socials i sobretot les entitats de persones consumidores. Des de quan existeix la UCE? Pues jo exactament no ho sé, perquè fa poc ho vam comentar-ho, però crec que pràcticament 40 anys.
Clar, de sempre, va existir. Molt de temps, des que ve un poquet la situació nova democràtica... Exactament, comencen a fer-se les organitzacions de consumidors pues, al voltant dels anys, a final dels anys 70, 80, i la Unió de Consumidors ja sorgís primer a la ciutat de València i després ja van fer la Unió de Consumidors de la Comunitat Valenciana en sede en Alacant i en Castelló. Sí, perquè sou una, unió, sou una joia, però sou una federació, realment. Som una federació, exacte. I què tipus de funcions tracteu? Som ampli ventall, perquè tot el que afecta a un ciutadà o una ciutadana com a persona consumidora, vosaltres defenseu això, però què esteu notant en els últims temps, què és el que més tracteu? Anem a veure. Nosaltres, com bé ha dit Vicent, nosaltres dividim el que seria el nostre treball en tres àmbits. L'institucional, presència en les institucions per a reivindicar i fer sentir la nostra veu. Que és una forma d'influir també en les polítiques públiques, clar. Després, el camp fonamental d'atendre les reclamacions i les qüestions dels consumidors. Jo crec que tenim en aquests moments un equip d'advocats dels millors que se poden trobar, de fet. Quan hi ha algun tema greu, tots venen a la Unió de Consumidors. I això és clar, tenim un gabinet permanent d'atendre als consumidors amb reclamacions, consultes, qualsevol cosa, que de tot tipus. I després tenim la tercera pata, com si diguérem, de la Unió de Consumidors, on és fonamental el treball que fa Vicent. Si ell no fos el secretari, jo no seria la presidenta, perquè ell té capacitat per multiplicar-se, que és la presència i en tots els mitjans de comunicació, totes les activitats de formació i de conscienciar a la gent en qualsevol tipus, perquè nosaltres tant estem treballant les comissions bancàries com el desperdici alimentari. És a dir, perquè com tu has dit, el consum afecta tot i per tant no hi ha camp en el que no puguem actuar. En aquests moments, si la pregunta és què és el que més preocupa als consumidors, lògicament pues, hem tingut en aquests moments té que veure en els temes econòmics, però també molt, o sigui, ells venen a que li resolgues temes en l'àmbit econòmic, però participen molt en tot el que és el tema d'un consum responsable, sobretot en el medi ambient, no? Vicent? Sí, la veritat que és que sí, no? Reclamacions n'hi ha tots els dies perquè n'hi ha que dir una cosa, que qualsevol ciutadà és consumidor, no? I malauradament a voltes no fem un consum responsable i sostenible, no? Aleshores sempre n'hi ha a voltes ens trobem una mala praxi i per tant sempre estem ahí com a Unió de Consumidors per a defender els nostres drets. A més també, clar, nosaltres estem també amb el mandat constitucional, no? Perquè cal dir que les organitzacions de persones consumidores tenim un article a la Constitució i per tant som els representants legítims per a l'administració. Ese és el motiu per el qual tots els dies estem de reunions i tots els dies estem en qualsevol lloc perquè sí o sí les administracions han de comptar amb la veu de la ciutadania. I la veu de la ciutadania, segons la Constitució, en aquest moment està representada sobretot pels consumidors i els usuaris, no? Aleshores, per això, nosaltres som sobretot els seus representants. I això és el que estem fent. Però en el dia a dia, sobretot, perquè a nosaltres ens agrada fer les qüestions econòmiques. Qualsevol mala praxi que en un moment determinat n'hi ha, sempre està darrere la Unió de Consumidors per tal d'evitar aquesta situació. No? I el que hem de fer sobretot és reclamar i exigir els nostres drets com a persones consumidores. En qualsevol aspecte, en qualsevol rebut que en un moment determinat ens cobra una tasa que no considerem oportuna. En el tema de l'alimentació, en el tema de l'habitatge, que això és fonamental, el tema de l'habitatge, del dret a l'habitatge i a uns preus dignes i sobretot també en qüestions com l'educació mediambiental. Jo vinc ara, per exemple, de fer pues, cates d'aigua per tal de fomentar l'aigua de la Iseta, no? Perquè a més que és més econòmic, també cal dir que des del punt de vista sostenible és prou important, no? Aleshores, la nostra tasca és diària i tots els dies estem fent cosetes, poc a poc. Molt bé. Tenim alguna pregunta de oients? Hi ha una telefonada. Bon dia, buenos días.
Hola, buenos días. Vamos a ver, quería decirles a los compañeros, a la compañera y al compañero que están ahí de consumidores, porque el sería una pregunta global. Yo pienso que los servicios públicos, la Unión de Consumidores no es, o sea, hace un seguimiento, pero muy porque se lo da la ley, porque hay muchos aspectos, como puede ser la sanidad, el consumo, pero el consumo de precios, de cuestionarse si lo primero es el negocio o es la salud o es la buena alimentación, por estos dos ejemplos concretos que he cogido, podría coger miles. Ahí no veo yo demasiada, podríamos decir popularmente, demasiado cañera a las asociaciones de consumidores. Como están, como muy bien han dicho, están reconocidos por las leyes, están ahí porque es lo que toca, es la cuota que toca, y ahí están las asociaciones de consumidores. Pero no veo yo... Moltes gràcies per la pregunta, i ara contesten ells, a veure, perquè esto es una pregunta que les poses en una situació de no. ¿Sou canyeres o no sou canyeres? No, te contesta por la radio, Eva. És lo que deia, hasta luego. Hasta luego. Anem a veure, el tema és molt ampli, hi ha aspectes en els que no arribem. Hi ha que pensar que les associacions de consumidors estan formades per persones, són com ONGs, estan formades per persones voluntàries que treballem i només que tenim com que cobren els nostres advocats. Hi ha temes en els que hem sigut molt, molt canyeres i hem aconseguit, per exemple, en el tema de les comissions bancàries, ahir hem tingut una faena molt llarga i s'ha aconseguit. I hem treballat també en tot el tema, en el tema de sanitat, estem en els consells de sanitat i hem fet xicotetes coses. Hem treballat en multitud de camps, a lo millor no es veu tant, però clar, arribem fins on arribem. Però no estem perquè tenim que estar. Perquè estar perquè tenim que estar no ho fa ningú quan ho fa de baix. Estem perquè volem millorar les coses. I quan, per exemple, han hagut els famosos fraudes en l'àmbit dentari, doncs quan han fet suspensió de pagos, han suspès totes les clíniques en temes de tractaments dentals, ahir hem estat nosaltres i hem fet possible que la gent pugui recuperar els seus diners. Clar. Ara, a tot, evidentment, no s'aplega. Sí. A tot no s'aplega, però si nosaltres sí que tenim clar el tema de la sanitat pública i som defensors. De fet, nosaltres fem a voltes una tasca que la gent no coneix. És veritat que la llei es dona la representació. De fet, nosaltres estem als consells de salut de totes les àrees de salut i n'hi ha una defensa. Està clar que n'hi ha més gent i sobretot també el col·lectiu que més ha de defendre sobretot són els metges com a professionals en col·laboració de la ciutadania. Però nosaltres estem, per exemple, en tot el procés d'investigació dels medicaments, per exemple, que la gent no sap, n'hi ha totes les setmanes, n'hi ha reunions i totes les setmanes nosaltres tenim els nostres advocats o jo mateix en representació en la FE, on el que fem és velar pels interessos dels pacients sense cap tipus de problema i no directament de les farmacèutiques. El que passa és que aquesta tasca no és coneguda, però el treball sí que el fem i sobretot des del punt de vista de la sanitat pública. I nosaltres sempre estem en qualsevol manifestació en defensa d'una qüestió que és fonamental. De fet, la màxima reivindicació del consum és sempre, per damunt de tot, la salut de les persones, no? I darrere de la salut després està el consum. Però nosaltres insistim moltíssim en que velem pels serveis públics i, de fet, en qualsevol ordre sempre n'hi ha qualsevol apreciació de la Unió de Consumidors es facin o no cas, perquè a voltes, en funció dels governs, es donen més importància o menys importància. Però la reivindicació sempre arriba al que ha d'arribar. Realment, com a associació de persones consumidores, teniu un ampli ventall perquè, clar, cada vegada és més complicat. De fet, l'empenta espanyola va ser a través del problema de l'aceite de colza, no? Quan se desenvolupen les OMICs i desenvolupen tal. Però, clar, avui en dia el capitalisme
crea sistemes multinacionals, crea inclús consum responsable, val, i crea el greenwashing que n'hi ha que estar desmuntant constantment. Però, clar, les estafes. Sé que heu treballat en el tema del càrtel dels fabricants d'automòbils que se posen d'acord per a tal... Vull dir, realment és bestial. I ahí, sobretot, el que diríem a la persona que ens estan escoltant és que la unió fa la força. És a dir, que el que n'hi ha que fer és estar la ciutadania organitzada, perquè enfront, quan, sobretot quan n'hi ha empreses que tenen grans poders i contracten equips d'advocats i contracten de més, pues, i no diguem ja de les estafes, que m'imagino que també és un tema que esteu tractant, dir, les estafes telefòniques de que te furten els diners del compte, etc, etc, o l'atenció dels bancs cobrant cada vegada més o no atenent, etc. No? Vull dir, crec que el tema és molt important, però ara voldríem dir, perquè ens quedem sense temps, com se pot fer una persona sòcia i com pot fer el seguiment. Nosaltres en el vídeo anem a posar... Primer, esteu físicament en València, esteu també a la Candy Castelló, però en València on esteu? En el Mercat de Russafa. Molt bé. El primer pis del Mercat de Russafa. Hi ha una web que ara la ficareu i ahí pot un espai, la gent pregunta, fa les seues consultes i arriba a nosaltres. Tenim telèfons perquè nosaltres fem una cosa molt presencial. Tots els dies estem allí, de matí de vesprat, tots els dies. Di el telèfon, te ho saps de memòria o ho dic no, jo? Dis-lo tu perquè no me sé ni el meu. Pues mira, teniu el 96-373-71-61. 96-373-71-61. I teniu també un correu electrònic que és valencia@consumidoresvalencia.org, que és un poquet la central, eh? I dos webs, que uniodeconsumidores.org i consumidoresvalencia.org. Ahí teniu, per a els que ens esteu escoltant, poder-se donar de alta, escriure-vos i preguntar qüestions, veure el pla d'activitats, perquè feu moltes activitats, i també teniu xarxes socials, com no podia no ser. Vull dir, teniu el Facebook, teniu Instagram, teniu també, crec que Twitter, i canal, bueno, de YouTube també, o sigui, nosaltres teniu de tot. De tot. I el TikTok també, el que passa que ens costa més. Sí. Però també. Molt bé. Pues moltes gràcies. Voleu fer una crida a la participació o que la gent compte amb vosaltres? Bueno, pues la millor crida és que la millor defensa és l'autodefensa, que la gent estiga formada i informada i que vinga a les associacions en primer lloc, malgrat que no tingui un problema, perquè la gent fins que no té un problema, pues això està molt bé, lo de les associacions, però no vol saber res. És quan l'ha arribat una cosa que no està d'acord, quan ha tingut, però que vinga abans, perquè aquesta formació i aquesta informació és fonamental per construir un consum més just i més responsable. Perquè a més feu una revista per a totes les persones socials, sí, que la preu una revista, sí, que informa també. Sí, i està penjada en la web, i a més en la web hi ha, trobaran consells i informació de qualsevol tipus i de tots els productes, de tots els serveis, de qualsevol història de les que fem, ahí trobaran també tot el contingut. Pues moltes gràcies i sobretot per vindre, però per la feina que feu dia a dia en defensa de les persones consumidores. Gràcies a vosaltres per la difusió. Salut. Continuem amb l'Agenda SICOM. El 27 de gener, la cinquena festa de la carxofa de l'Horta de Campanar i Benimàmet. Comença a les 11 amb el Cercavila, amb la banda juvenil de Campanar. A les 11:30, tallers de neteja, testes, papiroflexia, fotocol, xapes, etc. A les 12:30, el ball de carrer. I a la 1, la gran carxofa. Tindrà lloc a la plaça de l'església de Campanar. El 28 de gener, a les 10 del matí, el projecte de naturalització de la muntanyeta Mirador del Vell Túria. El joc de trobada és al bar del Campo de Tiro L'Alqueria, a Quart de Poblet. El 30 de gener, a les 6:30, l'assemblea oberta de la xarxa per l'educació del País Valencià, una assemblea online. I per últim, el 31 de gener, a les 5 de la vesprada, la conferència Hablemos de Salud, Hablemos del Cuerpo, a càrrec de Txelo Frigols, perdó, i tindrà lloc al Centre Universitari Popular del Xirós, al carrer Músico Ginés 21, a València. Fins així l'agenda SICOM. Bé, i ara mos acomiadem, però deixant-vos, com sempre, en la píndola pel valencià, en aquest cas la número 31, que treballarem sobre el dia del punt volat. Què és el punt volat? La geminació, el català a Europa, si és possible i com funciona, i un record de Juli Mira Moya. I, a més,
El company francès avui fa la píndola des de Gavà, València i Pujol. I, a més, vos donem informació sobre les tres localitats. Fins a dimecres vinent. Salut. Adéu. Píndoles pel Valencià. Una col·laboració de Tirant de Veu per a València clara i transparent. Bon dia, amigues i amics de Píndoles pel Valencià. Aquesta setmana vos parlem des de diverses localitats dels Països Catalans. La primera d'elles des de Gavà. Gavà és una ciutat del sud del Baix Llobregat, situada a prop de Barcelona, entre el massís del Garraf i el delta del Llobregat. Així, hem vingut a fer també tallers de ràdio i de doblatge a l'Escola Salvador Lluc, un centre amb moltíssima activitat també de caràcter lúdic i de tallers i vídeos de tots els nivells educatius. Com podeu observar, no paren de fer activitats de tota mena. La segona població que visitem en aquesta setmana és la ciutat de València, el Cap i Casal. Així, estarem al Jesús Maria, on també farem tallers de ràdio i de doblatge per als nivells de l'ESO, l'educació secundària obligatòria. I finalment passarem a Pujol, al terme municipal de Pujol, una població, un municipi del País Valencià, a la comarca de l'Horta Nord. I així ho farem a l'American School of Valencia, un col·legi privat i multilingüe, on també farem els tallers de ràdio i de doblatge en valencià. Píndoles pel Valencià. I avui, 24 de gener, és el Dia del Punt Volat. El Dia del Punt Volat és una efemèride que se celebra justament avui, el dia 24 de gener, en commemoració de l'aprovació de les normes ortogràfiques de la llengua catalana l'any 1913, moment que es considera que va quedar fixada l'ela geminada per motius etimològics i de pronúncia. Amb la commemoració es convida tothom a difondre qüestions relacionades amb la grafia a través de les xarxes socials. I així vos aportem diversos webs. Per exemple, este d'ací, el dia del punt volat de wordpress.com, que justament ens proposa una sèrie d'activitats, recursos gràfics, hi ha un recull de premsa de les diverses celebracions realitzades fins ara. Entre altres coses, diu així, qui ho organitza això? Diu, ningú, tothom. Som una colla d'amics que ens ho passem bé organitzant activitats a internet. Si tens interès per les paraules, la llengua, i t'agrada jugar amb els mots, pots participar en el Dia del Punt Volat. I si no, també. Tothom hi és benvingut. I entre altres coses, hem trobat este fantàstic tema musical interpretat pels Sulfitos i porta per títol Falera Geminada. L'hem trobat a YouTube i vos passem així també. Dins del web de Via Sona hem trobat també la lletra de Falera Geminada. És una cançó en la qual hi ha, entre altres coses, més d'una vintena de paraules amb ela geminada. Per tant, així les teniu, que rimen, les rimes que estan produïdes justament amb paraules amb ela geminada. És un divertiment que han fet esta gent dels Sulfitos. Vos passem els enllaços pertinents perquè pugueu gaudir-ne d'esta cançó. Finalment, també, dins de la Viquipèdia, està prevista una Viquimarató Punt Volat 2024. La Viquimarató Punt Volat és una activitat organitzada pel Dia del Punt Volat i per l'Amical Viquimèdia amb l'objectiu d'actualitzar, ampliar i crear articles sobre aquesta temàtica a la Viquipèdia. Està organitzada en forma de concurs en línia. Per tant, si voleu accedir-hi, també teniu així l'enllaç, vos passem l'enllaç perquè pugueu participar-hi en esta Viquimarató Punt Volat 2024. Píndoles pel Valencià. Avui encara volem parlar-vos d'un documental que va emetre el diumenge a la nit TV3 sobre la situació del català a Europa. Es titula, dins de l'espai de 30 minuts, un espai fantàstic de reportatges i documentals excel·lents, El català a Europa, missió impossible, i és una immersió a les interioritats diplomàtiques i les negociacions polítiques per tal que el català esdevinga la 25a llengua a la Unió Europea. Molt ben plantejat. Per si volíeu més informació sobre quina és la situació del català a Europa, en termes generals, tenim també ací el web El Català
a la Unió Europea dins de la plataforma de GenCat de la Generalitat de Catalunya, amb moltíssima informació al respecte, i també un article molt interessant de la Viquipèdia sobre les llengües de la Unió Europea, entre les quals, naturalment, el català està comparat amb la resta de llengües oficials europees, oficials i no oficials, de la Unió Europea. Per tant, tota la informació que vulgueu al respecte, així la teniu. Índoles pel Valencià. Bé, i volem acomiadar el programa d'avui amb un recordatori al nostre amic i company Juli Miramoya, que va morir el 13 de gener a la seva ciutat natal, Alcoi. Actor de teatre, cinema, televisió i doblatge, així en l'article de la Viquipèdia teniu tota la seva trajectòria, una trajectòria extraordinària en la qual va posar la veu a multitud de pel·lícules i sèries per a televisió i també va treballar per a TV3, Televisió Valenciana i Televisió Espanyola. Índoles pel Valencià, una col·laboració de Tirant de Veu per a València clara i transparent.